Imagineu que jo tinc en aquesta bossa 4 boles, sí? Aquí són 2 blaves i 2 grogues. El que importa és que siguin 4 boles i de 2 colors diferents, 2 i 2. La idea és que nosaltres el que hem de fer és treure 2 boles i la pregunta és, què és més probable, que jo tingui aquí en la mà 2 del mateix color o de colors diferents? El que és habitual és que la gent pensi que hi ha només 3 possibilitats. 2 blaves, 2 grogues o una blava i una groga. O fins i tot hi ha persones que pensen que hi ha 4 possibilitats. 2 blaves, 2 grogues, blava i groga, groga i blava. Hi ha hagut una mica de tot. 2 han dit que d'igual color i jo he dit de diferent color i hem jugat. Doncs hem arribat a la conclusió de que sortien més boles de diferents colors més vegades que no pas d'igual color. Veiem que en realitat nosaltres podem assignar-li a cada bola un nombre i per tant, quan nosaltres analitzem totes les situacions, veiem que en realitat hi ha 6 situacions diferents, de les quals 2 tenen el mateix color i 4 tenen colors diferents. I això fa que la probabilitat de colors diferents sigui d'un 67%, gairebé, mentre la de color igual és d'un 33%. A veure la segona part. Llancem 2 monedes, no cal que sigui molt alt, eh? Llancem 2 monedes i què és més probable, que surti cara i creu o 2 cares? Aquí, què pensa la gent d'entrada? En principi podria pensar que és un terç de cara a creu i un terç de cara a cara, perquè l'altre terç el deixa per creu-creu. Però després d'haver fet altres activitats abans, el primer que succeeix és que la gent comença a dubtar de la seva intuïció. Comptem realment que hi ha possibilitats cara a cara, cara a creu, creu cara i creu creu. Això ens fa arribar que hi ha un 25% de cara a cara, un 25% de creu creu i un 50% de cara a creu. Llenço una moneda. Imagineu que en lloc de llançar-les les 2 juntes, llenço primer aquesta. I aquí què ha sortit? Creu. Creu. Ara llenço aquesta. Té alguna importància que m'hagi sortit en la primera quan jo llenço la segona? No. És igualment probable que surti creu que cara. Això es diu que són independents. Trec una blava. Sí? Ara pregunto, que la propera, és igualment probable que sigui blava de que sigui groga? Que és una probabilitat menys que sigui. La diferència és que, mentre que en un cas els esdeveniments són independents, en l'altre hi ha dependència. És molt important que els alumnes introdueixin aquest pensament probabilístic perquè en realitat puguin preveure que una situació serà més probable que l'altra i podran prendre decisions d'acord a aquest coneixement.